Durant tota aquesta setmana, el Museu de les Mines de Cercs publica diàriament, a través dels seus canals de les xarxes socials, els esdeveniments de la revolta minera berguedana de l'any 1932, iniciada el dia 18 de gener en solidaritat amb la vaga de la colònia tèxtil del Carme, el desaparegut poble de Sant Salvador de la Vedella. La revolució minera, coneguda com els Fets de Fígols, és un episodi cabdal de la història del Berguedà, de Catalunya i d'Espanya. Durant 7 dies es va instaurar a la zona el comunisme llibertari en un aixecament popular contra el govern de la República per incomplir les promeses de reforma. És el primer enfrontament obert entre el moviment obrer i la naixent Segona República i també és el primer cop a la història del Berguedà, de Catalunya i d'Espanya en què s'aplica el comunisme llibertari. Durarà poc, però realment s'aplica i funciona. Molta gent li sobta de que el treballador del tèxtil, els miners, decidissin fer una vaga que acabaria esdevenint una revolta quan a Espanya trobem una república i no trobem una monarquia i partits molt més autoritaris. El fet és que tots aquests miners, tots aquests treballadores i treballadors del tèxtil van anar a votar en massa l'abril del 31 perquè la república fos un fet. Ells es pensaven que amb la república, les seves condicions laborals, salarials i de vida millorarien radicalment. El fet és que passen els mesos, passen el temps i ni les condicions salarials, ni laborals, ni de vida han canviat en absolut i fins i tot molts dubten o diuen aquí la república no ens ha arribat i no l'hem vist. Per tant, tot aquest caldo de cultiu acaba portant que el 17 de gener de 1932 es produeixen unes reunions que desembocaran en una vaga. El 18 de gener del 32 els miners se sumen a la mateixa i decideixen que no només hi ha, no n'hi ha prou amb una vaga, sinó que el que cal és fer una revolta. Enguany, els dies de la revolta coincideixen exactament amb els mateixos dies de la setmana de l'any 1932. Per això s'ha volgut posar especial rellevància en la commemoració. Aquesta va començar diumenge 17 de gener, coincidint amb l'inici de la vaga de les treballadores del Carme, just va fer 89 anys. Per commemorar la revolta, Televisió del Berguedà emetrà divendres 22 de gener a 1:15 de la nit, després de l'informatiu de les 10 del vespre, el documental Els Fets de Fígols, 1932, del Museu de les Mines de Cercs. La pel·lícula explica la revolta llibertària i la posterior repressió que van patir els miners. El documental es tornarà a emetre aquest dissabte 23 de gener a les 6 de la tarda i l'endemà diumenge 24 de gener a les 4 de la tarda. Totes les fàbriques tèxtils del Llobregat i del Cardener fins a Manresa,